La Casa Calabuig, l'edifici més distintiu de l'Avinguda del Port de València i un dels edificis modernistes més importants del nostre patrimoni. Està a la venda per 5 milions d'euros. Qui compra estos edificis? Per a quin ús? Protegim prou el nostre patrimoni? Avui, en Som de Casa, Patrimoni en Venda. Imatges, quina meravella. Són les 7:10. Estarem pendents de qualsevol última hora que passe en el dia després de l'incendi. Segur que tenim allà els nostres companys destacats en la zona més afectada, la zona de Montitxelvo, Terratets, ara vos traslladarem més coses, però quines imatges tan increïbles, eh? Eixa finca roja, eixa Casa Calabuig, que es coneix com Casa Calabuig, ja sabeu per què, aquell bar, un bar, en fi, un bar de mariners, sí, de mariners, tota la gent d'estibadors del port, anava. saps què vull dir-te? I una casa modernista, sabeu on està? En el port de València, està l'edifici del rellotge, enfront mateix on estan les atarassanes. Ah, aquesta càmera de sí? Molt bé. Que això, i resulta que està en venda. L'edifici Casa Calabuig, si teniu el diari Les Provincias, ho reflectia. I és a la venda en València si teniu 5 milions d'euros gastaors, o podeu fer una hipoteca de 5 milions d'euros, doncs, però escolta, que n'hi ha personal, que n'hi ha gent, que n'hi ha empreses que poden tindre aquests diners, perquè l'edifici és molt interessant. Per què? Perquè ens ho conta Pepa Pineda, que és agent immobiliària, que és precisament l'agent immobiliària que està portant la venda, per tant se ho coneix. Bueno, hi ha immobiliàries que venen pisos, però tu, Pepa, claro, tu per tot lo alt. Bueno, nosaltres, el nostre grup, que és Pineda, en concret la rama de Pineda Luxury, que és la que porta aquest edifici, se dediquem expressament a aquests edificis emblemàtics de València. Un privilegi, no? Un edifici modernista. Conta'ns alguna cosa de l'edifici. Doncs mira, és un edifici que va estar durant molt de temps a una família, després en el 2010 vingué un inversor que el comprà, que l'ha estat explotant fins ara, i per circumstàncies ha decidit ficar-lo a la venda. I és un actiu molt interessant per a gent o bé patrimonialistes, famílies que senzillament volen tindre patrimoni per seguir explotant-lo, com està ara, que ara el restaurant no cal que vos diga lo important i la història i la tirada que té. Te dic una cosa. I la tirada que té. Tu has anat? No, anava a dir que vaig a tirar-me avant en la hipoteca. No, vull dir-te, no, 5 milions d'euros, vist des de fora, són molts diners, és una barbaritat de diners. Són molts diners. Però el que és aquest edifici, el terreny que hi anexa, a més. Sí, perquè ara mateixa té un solar añadit que no n'hi havia quan aquest inversor el comprà. Vull dir, així s'ha añadit com algo atractiu un solar en el que li pots donar un canvi a l'edifici com a tal, sobretot que té més volumetria. Són diners, però anem a valorar també la part històrica, la part modernista, perquè Ivan Cabrera, que és de Borriana, a una Borriana també hi ha modernisme de primera categoria, perquè allà la taronja i en general l'activitat econòmica en Borriana des de fa molt de temps, i a principis de segle, quan es desenvolupa el modernisme, la tenia, que juntament jo trobo, no sé si en Alcoi, i no sé si al Cap i Casal o alguna ciutat més, Castelló també hi ha modernisme, a Borriana teniu un modernisme també de categoria, no? Sí, aquestes coses les expliquem als nostres estudiants en l'Escola d'Arquitectura de València, que és d'on jo vinc. Efectivament, es produeix un procés d'eclosió econòmica no només amb el conreu de la taronja, sinó també amb les noves facilitats d'exportació a través dels vaixells transatlàntics. I sí, hi ha molts municipis que amb la revolució industrial i la revolució agrícola guanyen amb un tot diners i ho manifesten a través de la seva arquitectura. 5 milions, clar, és que parlar d'un arquitecte enamorat de modernisme, si és car o barat, 5 milions d'euros, no per Casa Calabuig, però tu com ho veus? Tu com ho veus, tio? No sé, per si poder fer un poquet de mitges o alguna cosa. Pel que fa a els arquitectes, tenim la capacitat de tassar edificis i nosaltres som un eslabó de la feina que fa Pepa. És a dir, nosaltres aportem una tassació, però la resposta concreta de com val un immoble és tant com estigui disposat a pagar algú que el desitja i el preu que estigui decidit a acceptar per la venda al propietari. És a dir, són dos punts que s'han de trobar. I finalment, a veure, està clar que esteu portant de manera absolutament confidencial i no tinc ninguna curiositat, bueno, sí que la tinc, però no te la vaig a preguntar sobre com està evolucionant el procés. Però quin privilegi, també, per la part immobiliària, poder oferir als teus clients o possibles compradors, mireu, un edifici modernista de principis de 1900, no? Sí, sí. La veritat és que som molt afortunats en la nostra faena perquè no sols aquest edifici, que és el que portem a la venda
han fet ventes molt importants que són interessants, que ho hem estat parlant un poc en bambalines, com ha sigut l'Orxateria El Sigle, que és... Imagina't. Mira, aquí estem veient la notícia de l'Oliera, de Casanova, Hollywood espanyol, no? Artífex de Hollywood espanyol. Hi ha edificis que poder posar-los a la venda com a professional té que ser un privilegi. D'alguna manera també tenim, en fi, estem en... Ahí també esteu, en l'Oliera esteu ahí... I per tant, hi ha un interès per aquest tipus d'edificis emblemàtics? Sí, n'hi ha un interès. Mira, en València tots sabem que n'hi ha molts empresaris que han diversificat les seues inversions, no sols en patrimonialitzar, i entre altres coses els edificis els interessa. A més, n'hi ha famílies, no cal sols que siguin inversions purament explotadors, finalistes, especulatives. No, n'hi ha alguns que volen patrimonialitzar per tindre-ho, per mantindre-los i per donar-li un ús que fa a principi del segle era un, a meitat del segle XX era un altre i avui és un altre. València ha canviat i n'hi ha famílies que tenen interès de mantindre-los i donar-los un altre ús. I parlant de modernisme, també un altre edifici que està també rebolicat en polèmica és l'antic Cine Metropol. La façana també modernista realment absolutament espectacular. Ahí també hi ha els seus dimes i els seus diretes, no? Però, clar, si perguérem un edifici com este, o imaginem que per alguna d'aquelles no se vulga, perquè ara hi ha molt de protecció del patrimoni, no? Podrem perdre, com hem perdut joies modernistes, és que estem perdent el patrimoni, estem perdent la identitat, no? Bé, la primera qüestió a l'hora de no perdre el patrimoni, que efectivament nosaltres, som la nostra biografia, som la nostra història, és conèixer-lo. Els valencians tenen costum d'anomenar modernisme a un conjunt d'edificis que no tots són modernistes. Val, definim conceptes, no? És a dir, si farem un recull mental ràpid, solem ficar dins del mateix sac com a modernisme edificis que pertanyen realment a 4 estils ben diferenciats, que són l'academicisme, l'eclecticisme, el modernisme en si, i després els principis del racionalisme valencià. I, per exemple, el cinema Metropol... El Metropol no seria modernista. No seria classificable. L'Estació del Nord, per exemple, sí. És clarament modernista. Finca Roja seria també, no? La Finca Roja, sí. O ahí estaria ahí. Sí, efectivament. Perquè és Görlich i està un poquet ahí, si no és. El Mercat de Colón, per exemple, el Mercat de Colón és clarament modernista. Però sí que és cert que nosaltres tenim a dir, els pobles valencians, com mencionés abans, Borriana, Alcoi, Gandia, tenen molt de patrimoni modernista. Als pobles, gairebé el 80% del patrimoni que tenim és eclèctic, que té el mateix valor que el modernisme, però no és modernisme. Modernisme hi ha ben poc, perquè el modernisme sol estar vinculat a un projecte d'un arquitecte, i això sol estar vinculat a edificis una mica més grans i sobretot a ciutats d'una mica més de mida, com ara València o altres capitals. Però als pobles bàsicament trobarem eclecticisme. Pepa, Ivan, se m'ha fet molt curt. Parlar d'arquitectura històrica vinculada al modernisme o al nostre patrimoni històric m'ha encantat. Jo vos convidaria, no, Gemma, que vingueu un altre dia per a poder xerrar en una miqueta més de temps. Quan vulgueu.